Aquest estiu, Canal Català estira la piscina. Una hora diària d'humor, entreteniment i espectacle. Qui millor per explicar-ho que un dels seus presentadors? Roger Carandell. El programa, doncs... El programa... Amb Ernest Codina. Bé, doncs el programa serà com... Digues que és de riure. Vale, serà de riure. El programa serà de riure? Sí. I amb en Peyu. El programa... Bé, tu, digues que serà dinàmic, que es diu molt ara. Dinàmic. Original, també es diu. Està molt bé, original. Sí, original. Torno a dir. Collons, dinàmic i original. Molt bé. Molt bé. Molt original. Molt original. Ja pot marxar. Marxa. És tan interessant com difícil d'explicar. Piscina comunitària. A partir del 29 de juny, cada tarda, a Canal Català.